Com cada dia, Daniel treu a pasturar el ramat pels camps del poble buscant brossa tendra per a les seues ovelles i cabres. Bueno, pues esta vesprada de dissabte estem en Dani Carrillo, que cada dia treu un rato a passejar el ramat per els diferents camps que pot pasturar els borregos, no? Un poc. Dani, quants borregos el queden? Ara em quedan 22, 23. Ahà. Sí. I es treus tots els dies? No, com puc. És tot un hobby que m'ha criat tota la vida en el ganado i m'agrada. Ahà. I això. Bueno, tu, perquè abans n'hi havia molts ramats en el poble, així a Montitxelvo, no? I tu recordes els més vells quins eren? El tío José María, después estaba el tío Juan, después estaba el tío Luis y mon pare. I la vegada que més ramat tenia ton pare, quants animals ha arribat a tindre? Yo calculo para acá 660, 670 güeyes tendría. Es trauria tots els dies, en aquella època, no? Claro, claro. Molt bé. És dura, la feina aquesta és dura? És dura perquè això és tots els dies, tots els dies, tots els dies. Aunque es digues per afició, tens que tindre tots els dies, donar menjar i tots els dies, animals. Te té que agradar molt. Este tipus d'ovella que tens i de cabres, d'alguna varietat en concret? Sí, aquestes són les rabudes que diuen. Les rabudes, home conegut de rabudes, llavors rabudes, sempre ha tingut rabudes, pa carn. I és una cosa que t'agrada? Sí, per un hobby m'agrada. Si no, d'això que... És un hobby com si algú s'anara a casar i té hobby casar o té hobby de bicicleta, pues és un hobby que té que néixer. Ja, però tu saps que això no és una cosa que a la gent jove li agrada, no? Perquè això sembla que tu sembla que sí que és l'últim ramader que té aquest tipus d'animals i que es preocupa d'això, no? Claro, claro. Si jove no vol ningú, ni ganado, ni ganes de tindre ganado, ni res, això s'acaba tot. Jo ben així com jo n'hi ha poc. Per la zona, no sé si per... I què sol menjar el ramat? A part de la brossa que troba als camps? Aquestes meues normalment mengen de tot. El brosta, d'olivera, brosta de taronger, el que pasturen, un cavall de taronja, o fruta i de tot. Saps? Molt bé. Vas aguantar molt en el ramat o què? Hasta que puga. Hasta que puga aguantaré i si puc a la vellea, pues també, hasta que puga. Molt bé, Daniel. Vinga, Tobi, adeu. Sí, sí. Deixem a Daniel amb el que més li agrada, compartir el seu temps amb el ramat i la natura. Seran grosses, seran grosses. El corderito de cabrón,